Bon dia i bona hora. Avui tenim aquí en el Mosaic Egarenc la nostra tesela, la Carme Malverde. Hola, hola a tothom. La Carme Malverde necessita poca presentació, però per a la gent que potser encara no la coneixeu, la paraula que la defineix és artista, artista en mayúscula. En concret, ella és pintora. Quin seria el teu estil? Doncs el meu estil és el figuratiu. Sempre pinto gent, sempre pinto rostres, sempre pinto persones i és aquí on em moc jo i amb aquestes persones i amb els sentiments d'aquestes persones. Doncs perquè la teva pintura és molt més que simplement figurativa. Sí, perquè fas també una mena de canalització, no? Tu treus el que sents en aquell moment quan estàs pintant i estàs treballant, és la connexió, no? Llavors, si jo estic molt malament i tal, això clar, surt al quadre, surt a l'obra, no? Llavors, és una canalització. Després neteges i quedes molt bé, vull dir, tranquil·la perquè has fet el que has fet, però sí que realment representa, diguem-ne, l'emoció de l'artista, no? En aquell moment. Perquè parlant d'emoció, fa poc vas exposar una obra que les persones que ho han pogut veure no han pogut evitar plorar, que va ser en el Centre Cultural sobre Gaza. Sí, va ser molt fort, sí. Va ser una obra molt potent perquè, va néixer arrel d'aquesta mena d'impotència que jo sentia i em trobava malament i no havia dret i tot això fa mal al cos, a la salut i un dia vaig decidir fer 10 metres per Gaza, 10 metres pels drets humans. Era simplement plasmar en una obra d'art aquesta barbaritat, no? I una vegada fet, es va presentar a la FAC i, la gent, clar, amb aquest tema era molt sensible i realment, estava molt emocionada. Era brutal. Era molt... A Terrassa, hi ha algun lloc que per tu tingui això com una entredesconnexió, que surti la Carme bona? Sí, ho sap tothom perquè sempre m'ha agradat molt estar a la plaça Vella. I és igual que quedi amb tu, el que sigui, amb els meus amics, sempre quedem a la plaça Vella. Inclús jo, algun matí, tinc ganes de fer un cafè, surto, faig un cafetonet a la plaça Vella, miro a la gent, observo, m'empapo d'aquesta energia que dona aquest centre neuràlgic com és la plaça Vella, que és la meva part més de la ciutat que més m'agrada. Perfecte. Quan has de pintar, què és el que no pot faltar mai perquè també sigui com aquest element inspirador? Bé, no pot faltar mai la música. Mai. Cada quadre té una banda sonora. A Terrassa tenim unes quantes pintures de la Carme Malverde que podem veure. Una la tenim en l'Ajuntament i l'altra a la Seu d'Ègara. Quines tenim? Quines són aquestes pintures? Doncs mira, la de l'Ajuntament és l'il·lustre Lluís Moncunill, que quan el van fer il·lustre em van encarregar fer el retrato del Lluís Moncunill. I a la Seu tenim dues obres petitetes sacres, que són els últims moments de Crist. Doncs moltíssimes gràcies. Ja anirem explicant més cosetes de la Carme, això a través de Cultura a Tope, i que moltes gràcies per formar part d'aquest mosaic i ser aquesta tesela. A vosaltres, a tu, Sara, sempre. Gràcies.